I el José Luis va brindar una sèrie de solucions que no li van fer cas i que va ser una llàstima, perquè amb el que el Jiménez Fontín plantejava, que eren unes qüestions d'uns reconeixements amb els pavellons dels editors, etc., hauria estat molt fàcil evitar-nos una polèmica que en aquell moment va ser absolutament innecessària, perquè jo crec que el bàsic tothom sabia el que s'havia d'anar a Frankfurt i tothom, o gairebé tothom, sempre hi ha disconfortes, afortunadament. Vaig decidir que faria filologia castellana per un motiu que jo crec que era una consideració egoista de l'objecte d'estudi al que jo em volia dedicar, que és que em va semblar que la continuïtat de la tradició literària en castellà, no la que s'escrivia què, sinó la tradició general, era més sòlida i, per tant, com a objecte d'estudi, era més interessant. Y hace un tiempo una poeta joven catalana me preguntó: ¿tú conoces Barcelona? ¿Tú eres de aquí? Y yo he vivido toda la vida en Gracia, ¿no? Te expulsan, hay una expulsión que a una le duele, porque no creo que la identidad tenga que ver con solamente con una lengua, sino que se forma de muchísimas más capas. Una mica més, que cada cop els vincles siguin una mica més estrets i que intentem fer entre tots un esforç de conciliació allà on hi hagi ferides, perquè sens dubte el moment polític no ajuda, però crec que totes les ferides es poden tancar. Els congressos que vam fer al començament del curs sobre dones sense ciutat, també el de poesia, literatura i raó, i després aquests dos temàtics que vam fer dedicats a Roberto Bolaño, que va tenir molt èxit, i després el del Manolo, que vam haver d'agafar l'altre dia a la Sala Gran, i que va venir molta gent, i l'Eduardo Mendoza, i el José María Po, i el Mas Oliver, en fi, que són alguns escriptors que són socis d'aquí i que estem molt contents que vinguin i que participin i que vegin també que l'ACEC s'està recuperant i està fent coses i també s'està renovant. L'Ibrúcula, tenim aquí el Toni Turbe, que també estarà amb les nostres oficines aquí a la cinquena planta. Assistir en nom de l'ACEC. Ja sabeu que estem fent dues jornades sobre dos sistemes literaris aquí a Barcelona. Ahir vam tenir una taula sobre els editors, que van tenir el Joan Tarrida, el Claudio López de Madrid i la Montse Llats. I avui farem una taula sobre els escriptors amb les dues tradicions de Barcelona, amb el Jordi Amat, amb l'Àngels Escabré, el Sergio Vilasanjuan i la Concha García, que els demanarem que expliquin una mica com evoluciona i com és actualment a les dues literatures o les dues tradicions que tenim aquí a Barcelona. Jo estic regalat a la taula perquè no quedem al 5, amb la qual cosa estaré aquí assegut que estic a la cadira i me diré aixecant de tant en tant, i és el que podem fer. I per començar jo crec que el millor seria com per fer una visió general de com ha evolucionat sobretot l'univers català, que potser que ha evolucionat més en les últimes dècades. Voldria que cadascú de vosaltres expliqués quan va començar amb la professió, quan vau entrar en aquesta professió, com era el món literari a Barcelona amb l'autocant, el tema de les llengües, com era i comparant-lo amb com és ara, per així dir-ho. Si vols, accepta, us explicar i de passada expliqueu una mica com veniu, per així dir-ho. Si vols, comentar tu, Sergio. Molt bé. Gràcies, bona tarda. Yo entré en el mundo literario en el año aproximadamente 75-76 porque a través de un amigo de la universidad fui a parar al taller literario de José Donoso. Donoso, que era un escritor chileno importante del boom, vivía en Sitges, que en verano es una ciudad maravillosa, pero que en invierno es un poco húmeda y hasta aburrida, y Donoso se aburría. Y entonces decidió poner en marcha un taller literario, que yo creo que es el primero que se ha puesto en marcha en el mundo hispanoamericano, que él había, digamos, importado el método del famoso taller de Iowa, que era donde se había puesto todo esto en marcha. Entonces Donoso daba un día a la semana un taller literario a escritores jóvenes totalmente gratis para aprender un poco la técnica. Bien, yo a través de Donoso entro en el mundo literario por el lado de los sudamericanos, y digo sudamericanos a todos los que están por debajo de Estados Unidos, porque el término sudamericano me gusta más que latinoamericano o hispanoamericano, que suena un poco imperial, ¿no? Bueno, Barcelona en aquella época era una ciudad muy sudamericanizada culturalmente por varias razones. Primero, porque había sido la ciudad del boom, la ciudad donde había vivido Vargas Llosa, García Márquez, todo esto se recordaba, estaba muy vigente. Y luego por dos oleadas políticas, que eran el golpe de Estado de Chile del 73 y el golpe de Estado de Argentina del 76, y había venido mucha gente de Chile y sobre todo de Argentina, que estaban en los periódicos, en las editoriales. Entonces te encontrabas muchos argentinos en todos lados. Yo empecé
Cuando ya del taller de Donoso salté al mundo del periodismo, en Mundo Diario trataba con muchos argentinos. Con lo cual, cuando yo entro en este mundo, era un mundo muy americanizado y las polémicas eran las polémicas, digamos, del mundo hispano-global de aquel momento. Por ejemplo, cuando yo entré, todavía se estaba discutiendo el famoso caso Heberto Padilla, poeta a quien Fidel Castro había obligado a hacer la autocrítica, la había hecho y unos años más tarde lo soltaron, vino a Barcelona, yo entrevisté a Padilla. Bueno, se discutían estos temas, ¿no? Yo entro en el Correo Catalán, después del Mundo Diario, a través del Correo Catalán, empiezo a hacerme cargo también del mundo de la edición y de la literatura en catalán. Y en aquel momento realmente eran mundos que no tenían mucho que ver, porque mientras la polémica hispanoamericana barcelonesa era el tema Padilla o lo último que había hecho Vargas Llosa, en el mundo catalán, pues yo nada más llegar me encontré con otra polémica en marcha, que era la guerra de los poetas. Los poetas catalanes estaban enfadados porque había dos grupos básicos, los de Llibres del Mai y otro grupo en torno a Quaderns Crema. Entonces, un poeta anónimo, que se llamó Carles Bau del Aire, Carles Bau del Aire, había hecho un panfleto que se llamaba Las Flors del Mai. Se suponía que Carles Bau del Aire pertenecía al grupo Quaderns Crema y atacaba duramente a los poetas del Mai. Había un verso famoso dedicado a un poeta que no diré que me está diciendo: «Ay, quin ramó de rems, Ramón, quan rimes». Bueno, y a partir de aquí todo era leña, ¿no? Bueno, eran mundos un poco distanciados y separados, a pesar de que, lógicamente, habían... Me extenderé solo tres minutos. En aquel momento, las tres grandes editoriales eran Planeta, Seix Barral y Destino, del mundo castellanoparlante. En las tres había personas que, aunque eran editoriales en castellano, había personas que hacían de puente con el mundo catalán. Destino era la que más, porque tenía la revista, tenían a Pla, y Destino siempre jugaba la doble carta. Seix Barral bastante menos, porque Seix Barral era muy hispanoamericana, militante, pero en Seix Barral estaba Josep María Castellet, que era un hombre con un pie en cada cultura. Y la que, a priori, se suponía que era menos catalanista de las tres, que era Planeta, jugaba, sin embargo, bastantes bazas en catalán, porque tenía editores como Rafael Borràs, que conocía muy bien el mundo de la cultura catalana, y porque Baltasar Porcel era un asesor directo de José Manuel Lara. Entonces, por ejemplo, en los años 60, el primer premio Ramón Llull, que nadie recuerda, es el que sirve para que se traduzcan al castellano a Incerta Gloria de Joan Sales y al Carrer de las Camelias de Mercè Rodoreda, que son los dos primeros premios Ramón Llull que se hace según el sistema Goncourt. Un jurado coge los mejores libros publicados en catalán de los últimos años, dice cuál es el mejor y Planeta lo traduce al castellano y lo publica. Y esto se hizo con Sales y Rodoreda, los dos del clan Club Editor. No en vano, el cerebro de toda esta operación era Porcel, que era muy amigo de Sales, en fin, estaba en toda esta historia. O sea que, aunque eran mundos, digamos, disímiles, habían puntos, digamos, de contacto. Yo creo que el mundo catalán y el mundo castellano, al menos el que yo traté, empiezan a mezclarse a través de la noche. Porque en los años 80, yo tenía, cuando los años 80 empiezan, yo tenía 23 años, Barcelona se convierte en la ciudad del diseño y se llena de bares. Salías por la noche y estaba lleno de bares del diseño, como el Goblins, el Zig Zag, luego acababas la noche en Bocachón, y ahí había mucho escritor joven, mucho poeta, y ahí en los bares, por ejemplo en el Goblins, coincidíamos los escritores en castellano, coincidía pues los Vilamatas, Fernández Cubos, etc., con los Monzó y compañía, ¿no? Y ahí ya se mezclaban todos. Yo recuerdo un artículo muy divertido de Kim Monzó que explicaba este fenómeno recordando una serie de televisión que entonces estaba de moda, que se llamaba Los Visitantes, y que, bueno, tú veías a los marcianos, y los marcianos eran como tú, pero la única diferencia es que tenían el dedo índice así, no lo podían doblar, ¿no? Entonces Monzó venía a decir, creo, lo recuerdo, no sé si, o estoy teorizando con una idea de Monzó, a la que yo añado un poco de salsa, pero Monzó venía a decir, bueno, los escritores en catalán y los escritores en castellano nos pasa un poco como con los visitantes, ¿no? Te encuentras a uno, parece igual que tú, se toma el mismo whisky que tú, sueña con irse a Nueva York como tú, le gustan los mismos pintores que tú, pero ¡ping! Se levanta el dedo, hay un dato diferente, que es que él es del mundo catalán y tú eres del mundo castellano, ¿no? O a la inversa. Bueno, esto era un poco el espíritu.
Esto es lo que yo me encontré al empezar, luego la vida ha dado muchas vueltas, yo creo que ha habido momentos de bastante proximidad, sobre todo los años 90, en torno al tema olímpico, al clima, digamos, maragallano, que favoreció mucho los encuentros de las dos literaturas. En el mundo editorial, como se explicó ayer, todo este ida y vuelta ha sido constante y hay grupos en castellano que han comprado editoriales en catalán, editores en catalán que se han pasado a sellos en castellano. Y bueno, posiblemente en la década del procés los dos grupos se han distanciado, yo creo que más de una forma subliminal que de una forma directa, o sea, no ha habido un enfrentamiento directo de literaturas como tal, sino quizá un cierto distanciamiento personal entre algunos de sus componentes, ¿no? Y bueno, yo creo que ahora nos toca volver a sintonizar, ¿no? ¿Quién vol continuar? Continuo, sí. Jo, Jordi? Sí. Jordi, tot teu. Bona tarda a tothom, gràcies a la FEC per la invitació i gràcies a l'Àlvaro per pensar que jo us podria dir alguna cosa d'interès. Fa pocs dies l'Àlvaro ens va enviar la pregunta aquesta que ens ha fet i a mi em va incomodar molt perquè em sento molt poca experiència del mundillo literari barceloní, malgrat que és la ciutat on visc i més o menys em dedico a això, però no sé exactament, jo no soc d'Eixemont, no podria reconstruir una trajectòria com la del Sergio, perquè no tinc una activitat associada amb el sistema literari que té molt a veure amb el que explica el Sergio, que és bastant de la gràcia, em sembla, del plantejament que heu fet d'entendre com es produeix aquesta convivència, que si no és entre persones, només entre institucions, és insuficient i em sembla que hi ha de tot com sempre. Llavors, pensant com podria començar la xerrada, sí que em va semblar que potser estaria bé que jo expliqués, és una experiència que molts d'aquí ho compartim, no té res de singular, de quina manera jo em vinculo a les tradicions literàries que conviuen a Barcelona, més o menys tensió, més o menys sintonia. Jo tota la vida havia pensat que volia estudiar periodisme i el típic profe de filosofia de Pou em va dir, no, això, periodisme no s'aprèn res, fes el favor d'estudiar una carrera on adquireixis un coneixement i després del periodisme ja aprendràs una tècnica. A mi m'agradava una mica llegir, una mica tampoc massa, i havia de decidir si feia filologia catalana o castellana. Vaig decidir que faria filologia castellana per un motiu que jo crec que era una consideració egoista de l'objecte d'estudi al que jo em volia dedicar, que és que em va semblar que la continuïtat de la tradició literària en castellà, no la que s'escrivia aquí, sinó la tradició general, era més sòlida i, per tant, com a objecte d'estudi, era més interessant. No era una tria ideològica, sinó d'interès per la història literària. Em sembla que era una història més complexa. La sort, jo vaig decidir estudiar Filologia Hispànica a la Universitat de Barcelona, i la sort que vaig tenir, que és una cosa... jo venia d'un entorn mil·limitradament convergent, i per tant, als meus amics els m'ha semblat molt estrany que jo estudiés hispàniques, perquè naturalment hi ha molta gent que fa aquesta tria en funció d'un determinat posicionament ideològic. Jo vaig tenir la sort, quan vaig estudiar filologia, d'aquest no suposo que ara és igual, però en tot cas en aquell moment ho era, que era facilíssim dissenyar-se el currículum que tu podies acabar estudiant. Això vol dir que jo vaig poder estudiar, em sembla, gairebé tantes assignatures de literatura espanyola com de literatura catalana. Les de literatura espanyola eren obligatòries i les de literatura catalana les vaig poder triar, i això vol dir que vaig poder fer assignatures de literatura medieval amb Anton Maria Espadaler, que era un professor magnífic, estudiar el segle XIX amb la Rosa Cabré, o estudiar el segle XX amb diversos professors, des de Glòria Casal o Josep Maria Domingo, que em van permetre gairebé l'hora no haver d'escollir. No sé fins... diria que en últim terme és molt difícil no escollir el sistema literari al qual pertanys. No és gens fàcil. Hi ha molts pocs escriptors que hagin aconseguit jugar a les dues lligues.
Si vols jugar a la Champions de la literatura en castellà i vols jugar a la literatura catalana, a la literatura catalana segurament jugaràs a segona. Jo conec molts pocs casos d'algú que aconsegueixi jugar primer a les dues. En literatura no sabria dir quin és el cas. Hi ha algú, que ara ho he après llegint un llibre, que és Eugeni d'Ors, que durant els seus anys d'hegemonia en el sistema cultural català va tenir un pes notable en el sistema literari espanyol. Però no hi ha masses casos més. De fet, l'únic cas que jo conec d'algú de la cultura que ha aconseguit ser, jugar a la Champions en les dues és el Serrat. Però és un cas molt excepcional. No sé si hi ha un cas similar al seu. En tot cas, a la carrera vaig fer primer una relació d'admiració discipular i després d'una certa amistat amb alguns professors de literatura espanyola amb els que jo parlava sempre en català i amb els que molt sovint parlaven de literatura catalana. Això ho volia dir el Jordi Gràcia, el Joaquim Marco, que crec que fa un any o dos, jo era en aquesta sala amb un premi que donava la CEC en un acte que... un premi que li va donar amb ell, el premi Jiménez Frontin que li va donar el Joaquim o amb l'Anna Cavaller. Eren, són tots tres estudiosos de la literatura, més o menys vinculats, clarament inscrits en el camp cultural de la... s'ha de parlar en termes de literatura nacional, que em sembla més pertinent que en parlem o que en discutim el cas espanyol, però que alhora jugaven també en part en el camp literari català o volien fer-ho. Una cosa és que volguessin, l'altra és que ho aconseguissin o que els hi deixessin. Però aquest és un... Llavors, vam parlar diverses vegades sobre aquest assumpte i acabaré parlant d'aquestes dues anècdotes. Amb el Joaquim Marco, que és... bueno, ja el coneixeu, és algú que d'una manera activa va voler durant molts anys actuar de pont. Feia crítica a Destino, i Destino era un lloc que jo crec que no es va conservar com a tal, però que va actuar com un pont efectiu entre els sistemes culturals, perquè de fet és fonamental en la reconstitució dels sistemes culturals català i espanyol de la postguerra. I ahir recordo que em va parlar de les classes que havia assistit als clandestins estudis universitaris catalans amb Jordi Rubió, que és un personatge clau també en la concepció de les històries literàries compartides, que era algú que defenia molt clarament que la literatura castellana escrita a Catalunya era cultura catalana. Això era Rubió ho tenia molt clar. I si d'aquest després llegiré un fragment d'un text del seu avi, crec que planteja en bona mesura alguns dels problemes sobre els quals val la pena discutir. Per tant, el Joaquim això ho tenia molt clar. És a dir, quan algú li discutia que ell era cultura catalana, s'emprenyava i s'emprenya. Però havia tingut problemes per voler tenir aquesta, diguem-ne, doble militància i recordo que explicava els casos, les relacions complicades d'amistat i d'amistats que s'havien més o menys fracturat de relació amb Xavier Benguerel i Pere IV, que en algun moment li havien tirat en cara que volgués formar part dels dos sistemes. Hi havia un element de suspicàcia. I després recordo molt, jo vaig començar a treballar amb l'Anna Cavaller, amb l'Unitat d'Estudis Biogràfics, que era un centre que es dedicava a la recerca de la literatura autobiogràfica i a generar coneixements sobre aquests gèneres, que un dia l'Anna va arribar al despatx i li havien... Jo vaig començar una tesi que estudiava biografies escrites tant en català com en castellà, publicades entre l'any 28 i el 52. Vaig fracassar en la tesi, després em vaig fer... Jo volia estudiar tant les biografies que havia escrit Josep Pla com les que havia escrit Antonio Marichalar i gent d'aquesta mena. Però en tot cas l'Anna va venir un dia al despatx després d'una reunió amb el Joan Tarrida, precisament, i venia amb un projecte al cap, que era fer una mena de història de la literatura escrita per les dones, que es va dir, van ser crec quatre volums, que es va dir La vida escrita per les mujeres, i que va ser una experiència interessantíssima, jo hi vaig participar poc, però vaig veure com es feia, de treball en grup per fer una obra d'humanitat rica, i allà l'Anna va tenir clar des del primer moment que havia d'integrar autores llatinoamericanes, autores espanyoles que escrivien en català, i també escriptores catalanes que escrivien en català. Crec que hi ha pocs casos de llibres d'aquesta mena, i no em sembla
una aportació menor, però en un dia dels passadissos ens vam trobar amb un catedràtic de literatura catalana que no va veure clar que aquell projecte hagués d'integrar totes les veus. Li va dir, si vols fer això, el que hauries de fer és un llibre sobre les literatures ibèriques, incloent la portuguesa. D'acord? I em sembla bastant significatiu dels problemes d'integració en projectes de les diferents tradicions de literatures nacionals, que no és un assumpte fàcil. Per atzars de la vida, cap al final de la seva vida vaig tractar una mica Josep Maria Castellet, que també és algú que es va concebre ell mateix com a pont, d'una manera col·lectiva, jo crec que durant alguns anys prou reeixida, o en tot cas ningú ho va aconseguir tant com ell, i havia acabat la seva trajectòria amb una certa sensació de decepció sobre l'intent de fer confluir les tradicions literàries catalana i espanyola, i diria que això explica també moltes de les coses i de la dificultat de la convivència, perquè em sembla que seria absurd negar en la ressaca post-Frankfurt, que és un moment molt important de l'assumpte del que parlem, que aquest no és un tema fàcil, no és un tema fàcil. Teòricament tots hauríem d'apostar per un enriquiment en la confluència de les tradicions, però no és fàcil. Buenas tardes y gracias por haberme invitado a participar en esta mesa redonda, que no carece de interés por varias razones, ¿no? Yo, en primer lugar, yo soy andaluza, ¿no? Soy nacida en Córdoba, pero desde pequeña vivo en Barcelona. Por lo tanto, a mí eso me da una identidad que es una identidad no catalana, pero sí barcelonesa. Como yo, hay muchos otros poetas. Me voy a ceñir solo al mundo de la poesía, que es el que mejor conozco. Como yo, hay muchos poetas que son de mi generación. No hemos tenido recambio generacional, muy poco, en lengua castellana, que nos hemos sentido siempre barceloneses, aunque no catalanes. ¿Qué me encuentro yo cuando tengo veintitantos años y comienzo la andadura poética, ¿no? Mi primer libro, por ejemplo, se publica en Valencia, se titula Otra ley, y en ese momento nos reuníamos, hacíamos tertulias en librerías que ya han desaparecido, una estaba aquí muy cerca, en Canuda, la librería Tartessos. Hacíamos tertulias también en otro lugar que ya ha desaparecido, en la calle de la Liebre, Amagatotis. Hacíamos tertulias también en Taifa, cuando José Batlló la inaugura, en los años 90. Hacíamos tertulias en Bauma, en los años 90, y publicábamos cuadernillos. Es decir, que de alguna forma los poetas que escribíamos en castellano, y también algunos que escribían en catalán, porque no sentíamos que hubiese una área tan separada como ha ido separándose en los últimos años. En aquellos momentos, en los 80-90, digamos que aunque funcionábamos en circuitos diferentes, no existía, como diría yo, pues esa especie de... Bueno, lo has dicho muy bien, ¿no, Sergio? Que eso del dedo, me ha gustado mucho lo del dedo... sospechosos de una lengua u otra. Yo creo que la poesía, el vehículo del poema es la lengua. El poema no es la lengua, sino que el poema se vehiculiza, y en la lengua puede ser la lengua, puede ser en música, puede ser un objeto de arte. La poesía no es la lengua. La lengua sí que lo puede hacer poético. Entonces, a mí estas cuestiones, aunque me han interesado y preocupado, no han sido nunca, digamos, de gran interés para mí. De hecho, he sido arte y parte de movimientos culturales en Barcelona. Por ejemplo, fundamos en el año 90 con Jordi Vilallonga y Eduard Sanahuja y Federico Gallego Ripoll el Aula de Poesía de Barcelona. Luego se incorporó María Cinta Montagut. El Aula de Poesía de Barcelona estaba vinculada a la Universidad de Barcelona. Pero un poco después, en el 97, fundamos Mujeres y Letras.
Mujeres y Letras, durante 10 años en Barcelona estuvimos haciendo lecturas poéticas con el ánimo de destacar la poesía escrita por mujeres y las lenguas. Entonces hemos invitado a poetas vascas, portuguesas, marroquíes y muchísimas poetas catalanas. En ese momento no existía esa especie de distancia, ¿no?, que yo noto en los últimos tiempos. ¿Qué más? Bueno, yo creo que hay una gran diferencia entre lo que, hacia dónde ha ido la institución, que la institución, para quienes escribimos en castellano, de alguna forma nos ha convertido en extranjeros aquí en nuestra ciudad. A mí, por ejemplo, yo he vivido siempre en el barrio de Gracia y hace un tiempo una poeta joven catalana me preguntó: ¿tú conoces Barcelona? ¿Tú eres de aquí? Y yo he vivido toda la vida en Gracia, ¿no? Te expulsan. Hay una expulsión que a una le duele porque no creo que la identidad tenga que ver con, solamente con una lengua, sino que se forma de muchísimas más capas. Y después también quiero mencionar la importancia de la presencia de poetas latinoamericanos o sudamericanos en Barcelona.